Amics, amigues, bona nit, benvinguts. Ja saben, avui divendres, cafetera, després molts temes damunt de la taula, rapidet, a comentar-los en els nostres convidats que ja passem, a presentar-los, don Miguel Pérez, periodista, bona nit. Bona nit, gràcies. Cap de setmana, ja tenim ahí pràcticament quasi tot solucionat, no? Sí, com sempre, activitat per la ciutat i esperant a veure què dona de sí. Si. I un cap de setmana que per als polítics eh, es començaran a partir d'ara a ser ja més mogudets. Sí, se veu ja que assistixen a molts més actes, uns més que altres, però en definitiva el que fan ara és ja baixar al terreny de joc, a l'arena política, al carrer, i això es nota sobretot quan ve època d'eleccions o preeleccions. Correcte. Don José Mivillar, secretari executiu de comunicació de l'Ajuntament de Gandia. Bona nit, benvinguts. Del Partit Popular, perdó. I què, què havia dit? De l'Ajuntament de Gandia. Bé, bueno. de l'Ajuntament del seu secretari i jo estic en el... Però com és de comunicació... Ja, però bé. Va. Bé, bona vesprà i moltes gràcies per la invitació. Estic bueno, en minoria, eh? Contra dos, dos Pérez, però moren. Bueno, però bé, un billar pesa molt. Bueno, segons. Se agarra la taula darrere, sí. <laughs> pues mira, m'agradaria que començara vostè per una, pensa que molt bona notícia, una... Una promesa complida i, a més, crec que amb tot el mereixement per a una persona que ara comentarem, el senyor Domingo Ibiza, perquè l'alcalde va prometre una, una coberta en el camp del Portuaris, en el Fort Llopis i dins de res serà una realitat. Sí, fue una promesa que salió de una conversación casi informal entre el alcalde Arturo Torró y Domingo Ibiza en un partido de portuarios y entonces el portuario se ascendió y la promesa se debe cumplir y creo que hace unas 48 horas o eso se empezaron ya las obras para la cubierta del Fort Llopis que llevará su nombre, el nombre de Domingo Ibiza porque creo que es una persona muy representativa del club del Grau Y pienso que bueno, que qué mejor que hacerle ese pequeño homenaje, que al fin y al cabo es una parte del campo de fútbol que ha hecho este gobierno, un campo prometido durante muchísimos años, que estaba abandonada esa barriada de la mano de Dios y ahora tienen un campo extraordinario y con la cubierta yo creo que van a tener pues todo lo que la Unión Deportiva Portuario se merece y esa es una, una promesa cumplida. De, de, de l'alcalde del Turo Torro. I si a partir d'ahir, senyor Pérez, el Portuaris guanya partits, millor que millor. Millor que millor, evidentment, ha sigut un any excel·lent per al Portuaris i això de noto que moltes vegades aquest microurbanisme, aquestes cosetes que te demanda la gent, quan te les agarres en sèrio i veus efectivament que fa falta, no costa res portar-ho a terme. Com hem dit abans, el camp del Fort Llopis, en honor als dos jugadors que van faltar en aquell accident, en aquest cas era un, un camp, de, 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 no d'herba, perquè tampoc tenia herba, sinó de clos que estava a l'altra part de, de, de lo que és, de, de on està avui. I en aquest cas pues, pues, ha estat abandonat i deixat de la Mare de Déu durant moltíssims anys i ara per fi han trobat un lloc, un camp on, que es va inaugurar, un camp eh, amb gespa artificial excel·lent i li faltava aquesta guinda al pastel. No? I en una conversa, com ha dit José Mivillar, aquestes eh, coses que, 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 els homes fan, no? la, la, la paraula és l'home, aquest tracte i sobretot després d'haver de faltat eh, Domingo Ibiza, doncs pues que aquesta coberta que ell demanava a l'alcalde, bueno, ara tenim un camp de, de primera, falta la coberta per tenir un camp de primera especial, doncs pues ahí té la coberta i benvinguda siga a aquestes obres i sobretot per a un esport com és el futbol i la Unió Deportiva Portuario. Una llàstima en este cas, senyor Villar, que el senyor Ibiza pues, bueno, no ho vega, perquè era el seu ensòmit de l'alma mater del portuari. A més, vostè considera que això és una micropolítica, m'explique, ...moltes eh, vegaes en los pequeños detalles... ...están las grandes acciones... ...eso es lo que realmente ha pegado... ...eso es lo que este gobierno del Partido Popular... ...viene trabajando desde el principio... ...no nos equivoquemos... ...que una de las primeras actuaciones... ...que fue así de sencillo... ...fue eh, cambiar la línea... De, ...la línea, la orientación de la dirección... ...a la primera línea de la playa de Gandía... ...algo súper reivindicado por comerciantes... ...hosteleros, turistas... Eh, ...gente de los apartamentos, de los hoteles y tal... ...y se hizo, pues en, en 72 horas... ...se hizo y claro eso la causa efecto fue importantísimo en bueno, una cosa que nada más había que girar las señales y que bueno los, los, los servicios de, de movilidad y circulación del ayuntamiento de Gandía se pusieron manos a la obra y fue en 72 horas el cambio y nadie ha vuelto a hablar de los problemas que conllevaba el ir a la playa y volver al contrario porque es que ibas en contra dirección era ibas en contra dirección en contra de todo lo que ha ocurrido durante toda la vida era contra el viento pero luego hubieron también unas pequeñas o grandes, según como se quiera ver, porque para los barrios yo me, me imagino que serán pequeñas, pero para la ciudad son grandes, que son las, las reformas que han habido en diferentes plazas. Eso se puede llamar también micropolítica y son pequeñas actuaciones, pero que bueno, pues ahí está la Plaza España, cómo ha cambiado, de cómo estaba, cómo está. Ahí está la Plaza Mayor. Eh, que se puede utilizar para multitud de actividades eh, de todos los niveles que se hacen. So o, la placeta de o la placeta Escolomedge. De entonces, eh, pues bueno, desde el principio este, este gobierno ha creído en que tiene que ir actuando barrio a barrio y hay otras, otras de actuaciones más grandes y de mayor envergadura que se están llevando a cabo. Hay dos o tres calles en para que se han reformado, jardines que se han reformado y se han puesto juegos infantiles, parkings que estaban abandonados o zonas o solares en el centro histórico de Grandeña que estaban abandonados y eran... Un pozo de, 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 de basura porque la gente, pues, hay matorrales, tira cosas, etcétera, etcétera, y hoy se han convertido en placitas que están ...que con cuatro pesetas con, o cuatro euros, como aquel que dice, se han convertido en un, en un sitio que la gente visita y la gente disfruta. Y, no, y eso es micropolítica, que quizá no se vea, pero hay que recordarlo que se han hecho y se están haciendo muchísimas cosas. Y no olvidemos las uh, plazas que se han quedado impecables en el grau de Gandía, también el en de Gandía, en cuatro ejemplo, pesetas es que como usted, hablando tres. De, eh, de, de tema, señor Pérez, porque en este caso, eh, al fin la plaça del Tirant li se donarà un ús, una plaça que es va inaugurar, que bueno, va invertir ahir l'antic ajuntament una barbaritat de diners, que no ha servit absolutament per a res, i ara, a partir d'ara, ja en un mes més i poc, tindrà un servici per al ciutadà. Sí, en aquest cas, la plaça del Tirant, deixa que va costar 8 milions d'euros, que va ser la postal de Gandia, de Navarro, Valdebeg, que es va inaugurar, pese a no estar acabada, també és curiós el tema, en banda de música i tot, i passeig pel passeig de Gandia, com si fos Benvenido Mr. Marshall, per a que compare també la gent, no? que no tot comença a la Gandia del maig de 2011, sinó que plaça que estava infrautilitzada, que tota la vida s'havia gastat primer quan no estava el pàrquing, l'aparcadero per a fer els concerts de la fira, després en l'esplanà i de pronta, de la nit al matí, aquesta esplanà on no es podia gastar perquè eh, no, el formigó no aguantava el pes i podia danyar el que era el pàrquing de baix, eh, apareixen allà pues, un, unes oficines, un, uns lo que és la Sumsestant, que anaven a tindre allí eh, importants visites, com puga ser una llibreria o puga ser un mercat de flors, que això era molt important per a 8 milions d'euros. Aleshores, es, eh, es va quedar inacabada, allí està, pues, eh, restos, papers, eh, rejoles, marbre, allò és un femer, i he eh, de donar vega per totes, el govern de Gandia té que clavar-li mà i donar-li un ús. Eixe ús que, que li se donarà més, eixe empalme, tan desitjat per la gent del Raval entre el que és la zona de la plaça de Sant Josep, el carrer Canonge Noguerra, el carrer de Baix, que al final Eh, s'unirà a lo que és la plaça del Tirant, això farà que aquesta zona prenga de nou vida i no siga lo que durant anys ha estat totalment abandonada per una obra que ni pel preu, ni per la situació, ni per res s'havia d'haver tingut que fer. Perquè en aquest cas, senyor Villar, ahir van mirar a oficines municipals i també servirà de nexe d'unió entre el que és, diguem, el centre de Gandia i el Raval. a més, se va intentar fer també un techumbre per a que sigui un espai multifuncional per pues a tot aquest tipus d'eventos de que es realitzen en Gandia i que antes sempre hi van destinar A un mismo lugar con, con el consiguiente de molestia que eso, que yo pueda conllevar. Entonces, yo pienso que con las oficinas municipales, que es una manera de sacar eh, una parte del ayuntamiento fuera, está en un sitio céntrico, al fin y al cabo está al principio al o principio, al final del paseo, como se quiera ver, pero junto a un parking. Por lo tanto, al, cualquier persona que venga eh, pues de una población limítrofe, si tiene que hacer alguna gestión en el ayuntamiento de Candida porque tiene una propiedad o por cualquier cosa, pues ahí va a tener las oficinas a, a, a su abasto en, en breve. Y luego va a quedar un espacio diáfano pero muy aprovechable. Eso sí, si sí se acondiciona, no se deja como está, como decía el señor Miguel Pérez, es eh, que se inauguró ese día con bombo, platillos, con banda de música, con serpentinas, pero aquello al día siguiente hubo que tapearlo otra vez. Entonces son inauguraciones que tienen que ser denunciables porque yo no entiendo ese tipo de, de festivos. Ha ocurrido en varios sitios también. Sí, sí, en sí. su día en el Prado también creo que al día siguiente ya habían los coches cuando llovía cuatro gotas se mojaban más abajo que arriba etcétera etcétera entonces hay una serie de cosas que vale la pena esperar o hacer las cosas bien porque si no luego se te, se te pueden volver en contra y lo cierto es que bueno apareció en prensa estos días y es que la obra de Navarro Valdebec, para que no se acuerde costó una pasta porque es un tío es un urbanista eh, muy premiado muy galardonado pero carísimo entonces tener una obra de su firma y encima por acabar, porque yo no sé si había garantía para pagarle a él, a, a, tenía que tener una garantía de que acabara la obra, no, no sé cómo funciona eso técnicamente, pero lo que está claro es que han habido unos gastos en arquitectura, en diseño y en urbanismo. que, bueno, que, no se, que no se han aprovechado para nada porque la, la plaza está prácticamente como estaba antes. Claro, porque así nos ha lucido el pelo y así se han quedado las arcas eh, con ese tipo de, de obras. Y voy a continuar hablando con el señor Villar en este caso porque pensé que también una, una muy buena actuación por parte del gobierno han pensado y han clavado el dit en la llaga porque d'ací set mesos, sis mesos aproximadament, s'inaugurarà el nou retent de la policia, que serà un retent espectacular, està veient-se ja eh, per el que puga passar per allà, està veient que serà un retent realment espectacular i que ja li feia falta a la policia local de la nostra ciutat. I l'antic retent, senyor Villar, premio. Un local d'assaig per a els grups eh, musicals de la nostra ciutat. En principi, eh, la millor manera de dignificar el cuerpo de policia local és donant-les unes instal·lacions Como Dios manda, acorde al esfuerzo y al trabajo que realizan diariamente, que por cierto es muy notable y está siendo muy valorado por, por la, la amplia población de esta ciudad. Es evidente que están haciendo un trabajo que hay que, hay, que, hay que agradecerles en cuanto a, todo, a todos los niveles, en cuanto a circulación, en cuanto a seguridad, etcétera, etcétera. Y necesitaban un local así, un local que ha sido. Creo que tres o cuatro legislaturas, prometido, eh, ha ido los programas electorales en de todos, otros partidos políticos. Todos los y el único que ha cumplido ha sido este: desde el principio ha dicho, este es el sitio, este es el local y estas son las obras que se están haciendo. Y no, y perdona, y no exento de críticas. De bueno, los que lo sí, prometían y no pero cumplían. yo creo que aquí viene cualquier persona, sea la que sea, del mundo, y ve que a la entrada de su ciudad ve. Eh, eh, que el retén de la policía local está ahí y se siente más segura, no sé por qué será, claro. pero se siente mucho más segura porque ya tiene una referencia de que si tiene algún problema o alguna duda, sea el que sea, sabe dónde acudir, no estando allá donde Cristo perdió el gorro. Entonces, eh, creo que ahí hay un retén, el viejo, el que se va a quedar en una zona muy aprovechable y es una promesa que hizo el alcalde y el alcalde Arturo Torroa la ha cumplido y va a crear ahí un espacio donde yo iba a decir que la gente de joven está de enhorabuena, pero quiero decir que la gente de todas las edades, porque Gandía cada vez tiene más bandas o más grupos de rock o de pop. O de Remember, que, son, que tienen ya su edad y que también necesitan de claro. locales para, para poder ensayar. Y creo que también eh, se va a habilitar para el, ese retén de policía o ese edificio para que grupos ensayen, para crear una zona para que todos los grafiteros pues, puedan allí ponerse su musiquita, su hip hop y dejarse llevar por el arte, porque la verdad es que hacen verdaderas obras artísticas y si las pueden hacer allí practicarlas allí, pues mejor que mejor. Todo esto, señor Pérez, está a pesar de las críticas del secretario. de joves socialistes que diuen que eh, en aquest cas el Consell de la Joventut no fa absolutament res, ni ajuda ni deixa d'ajudar. Sí, hi que veure també les edats no? també d'aquest col·lectiu jove, jo ho entenc que ho critiquen, sobretot per, per l'edat. Ens hem de remontar a Pepa Frau. Qui és Pepa Frau? Doncs pues l'alcaldessa després d'un tal Salvador Morales Bertó, és a dir, estem parlant de la Gandia de l'any 94 del segle passat quan es prometia ja imminentment un retent de policia en la zona de Roís de Corella en el que és avui el parc del País Valencià la plaça del 25 d'abril era i ah, bueno, <laughs> en este cas es va prometre, eh, eh, l'edifici era un ànima a l'edifici, costava molts milions d'euros, està tot documentat, no són invents, tot allà que anava a la biblioteca, o recordar la història d'aquesta ciutat. Per altra banda, el retent de la policia, tots saben que allò era un dipòsit de detinguts, que era, estava destinat a semipresó per abans de passar a a lo que és el jutjat i aleshores pues, allí els agents de policia local moltes vegades la gent pues, quan va a fer una gestió pues, veu les portes de portes de finestreta a policia i a ciutadà però ja que veure que n'hi ha dins, és una presó són murs de formigó, la policia local està en ínfimes instal·lacions per a la feina que està fent i aleshores el govern del Partit Popular en aquest cas en Arturo Torro de al front decideix que el retén es posi a l'entrada de Gandia en un edifici emblemàtic com ha sigut el de la Citroën i a partir d'ahir li donen un altre ús a les instal·lacions que estan. Grafiteros, gent jove, gent que, que, que reclama una zona per a practicar el skateboard. Recordem la quantitat de, de ueletes i de persones majors que, que s'han queixat de, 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 dels monopatins que van pel carrer major, pel passeig, el que grafitero, o sigui És un, un sector de gent que també s'ha de cuidar i s'ha de tenir en compte i que damunt tindran en aquest lloc com poder desenvolupar, com bé ha dit José Villar, el seu art. I aleshores és conjugar totes aquestes situacions per tal que la ciutat tingui un retén i una zona on la gent jove pugui practicar tot això. Perquè sense deixar el tema de banda, el senyor Villar, el senyor Adrià Vila, el, el secretari de La juventud socialista es, <coughs> digo que la preocupación ahora de Víctor Soler, que es el presidente de la juventud, así en la nuestra ciudad, Soler es está preocupado de guañarle la batalla interna al señor Torró, es decir, perdir que no, que no quede. ante esa afirmación del señor Vila, no sé si reírme o desmentirlo. Y no voy a hacer ninguna de las dos cosas. No lo voy ni a comentar porque él mismo se descalifica con ese tipo de manifestaciones porque no tiene ninguna base. Simplemente, esto es cíclico. Eh, eh, el Juventud Socialista sale de vez en cuando a hacer una serie de notas de prensa porque los mayores así se lo dictan. Y los mayores, me imagino que será Diana enamorando, más Mascarín, no lo sé, no lo sé quién, pero les dirá, ojo, José Manuel Prieto, les dirá... oye, sal y critica esto por aquí. Y salen sin ningún tipo, y disparando sin ningún tipo de, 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 de guión. Y van allá, pues bueno, pues a llenar hoja y media de nota de prensa y allá van. Porque decir que también el Consejo de Juventud está desatendido, pues bueno, pues tampoco lo entiendo porque creo que tienen. Creo que tienen un local, y toda la gente que ha venido de fuera se sí lo ha dicho, de todos los colores políticos, un local envidiable a la salida de Gandía hacia, hacia la playa, en la Alquería La Borde. Es un local envidiable, para hacer multitud de actividades. Y ahí está la gente joven. Que de hecho se hacen. Que de hecho se hacen. Pero ahí está la gente joven, para incentivar su creatividad y hacer todo lo, todo lo que se les ocurra, pueden hacer allí. Y de por hecho lo están haciendo. Por lo tanto, más activos... Eh, si, la actividad la tienen que poner ellos. Claro. Es evidente. Para mí no me gustaría un consejo de choves que estuviera sentado en unas sillas esperando que les lleguen las subvenciones. ...hala vámonos de viaje, ...hala vámonos de cena, ahora vamos a hacer una excursión a, a Madrid. De paso vemos el Atlético de Madrid. Pues a mí eso no me gusta pendientes de subvenciones. Yo prefiero que hagan otro tipo de cosas y, de, y creo que las están haciendo, por lo tanto, no sé a qué viene esa, esa nota de prensa. Y de lo otro, bueno, eh, ni comentarlo. De hecho, de hecho, en este caso podemos eh, afirmar y aseverar que más cursos, más actividades y más subvenciones que nunca en estos tres últimos años ha tenido el consejo de Chaves. Senyor Pérez, eh, Gandia, sin lugar a dudas, és una ciutat, eh, sens, sens dubte, associativa. Més de 600 associacions hi ha en Gandia. En este últim foro, que es va celebrar fa escassament dos o tres dies en el centre Proceta, es va demostrar que Gandia participa, vol participar i vol saber coses per a que eixos col·lectius funcionen. I ahí eh, crec que el senyor Andrés Puig ha, ha tingut molt que veure. Sí, la Conselleria de Participació Ciutadana pues, ha organitzat eh, per segon any consecutiu aquest foro de, de ciutadans. I això què és? Pues, hi ha gent interessada en com s'articula tot al voltant de, de l'administració, que es preocupa dels problemes de, del seu barri a través de les juntes de districte i al final és un mecanisme que bé a demostrar que aquesta participació ciutadana també es pot fer no sols en política, no sols en les urnes, sinó també a nivell d'associació. Les associacions del barri és el teixit, són els primers que coneixen com està la ciutat com està el seu barri. I en aquest cas el foro ha sigut un èxit, ha comptat amb gent d'altres localitats, també de la comunitat valenciana, que han anat a conèixer la seva vertebració, la seva forma de fer aquesta política de d'apropar-se al ciutadà i la participació va concloure amb ja segon any de, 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 sometre's a, a preguntes a pèl de l'alcalde, tinc una pregunta per a vostè. I ells donar nota també aquest contacte, aquesta participació ciutadana sense tindre que fer eh, eh, cola d'espera o sentar una caïda que el donen entorn per a parlar amb l'alcalde, sinó poder plantejar-li quin és el teu problema, què és el que ocorre en el teu barri i quina solució li donaria des de l'administració municipal. Perquè en aquest cas, senyor Villar, m'agüela dir que s'agarrantes a un mentirós que, que a un coixo i quan una persona, en aquest cas l'alcalde, A Pitt Descubiertes, de bandes, en Personas para decir, preguntéme lo que voy eh, la verdad tiene que ser inequívoca. Además, al alcalde de esta ciudad, Arturo Toro, le gusta el cuerpo a cuerpo. Eh, no se achica ante, ante no enfrentarse, no, sino sentarse delante de, de asociaciones vecinales, de, de colectivos, eh, y en este caso de gente que está representante de todos los colectivos de Gandía que quisieron asistir en este foro de participación ciudadana, en el que tuve la suerte de estar. Y la verdad es que a mí la dinámica de, de, de la programación, tengo que felicitar a Andrés Puch, porque la dinámica de la programación diaria me gustó mucho, hubo muchos temas interesantes que se tocaron. Y acabo con eso. Tengo una pregunta para usted, donde todo el mundo pudo preguntar por escrito, dando su nombre o no dando su nombre, o incluso allí pudieron preguntarle al alcalde pues, temas que les preocupaban. Y la verdad es que el alcalde Arturo dio algunas noticias que bueno, que son primicia, que luego han tenido su repercusión en prensa, y que, bueno, de las que se va a hablar en, los, en, los próximos, en las próximas semanas y en los próximos meses, porque avanzó una serie de, de proyectos importantísimos. Para el devenir de esta ciudad, que bueno, que una vez se plasmen en el papel y se expliquen, pues la gente se va a quedar sorprendida de lo que dejó entrever allí, porque yo creo que es de puertas para adentro este ayuntamiento, este gobierno municipal. Para ser exactos, se está trabajando en una serie de cosas que nada más vean la luz, pues van a, van a ilusionar a la gente, porque además todo no tiene que ser eh, castillos en el aire o castillos de fuego o brindis al sol. Sino tienen que haber realidades, que es lo que lo que se está trabajando y lo que se va a ver. Pero que en este caso ahí en este programa, en su formato habitual, eh, bueno, les comentaba de que la Chen no participaba. Eh, yo recordé. Eh, en els aproximadament 40 anys de vida democràtica d'aquesta ciutat, no recordem mai haver vist de, eh, a un alcalde parlar en col·lectius, en associacions de veïns, en plataformes, i així tot salvem, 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 però ell dona la cara i diu les coses, a partir d'ahir cada un que pense el que vulgui. Sí, és el voto de mostro, perquè tots tenim constància del salvem el salvem el part de Sant Pere, salvem a la gent del PP, salvem Gandia d'Arturo Torró, tots aquests grups que s'articulen al voltant del salvem, denota que alguna cosa està passant, perquè antes o no estaven, ho estaven ben, ben alimentats i ben callats. Mm -hmm. Això ja que tindreu clar, perquè la ciutat es fa molt més antes que, de, que els partits polítics, eh, s'articula a través de barris. Molta gent coneix abans el president d'una falla que el president d'una junta de districte. Però per què? Perquè eren més, era gent més de lo que era la, una prolongació de les llistes electorals i de gent que té que veure, té una vinculació directa amb el partit que governava. I en aquest cas el que s'ha fet és que la, les juntes de districte, la gent del, del, del poble puga eh, aportar la seva visió i puga contar el dia a dia què li passa, què li molesta, si la farola no funciona, si la basura eh, passa tard o eh, realment si el eh, que és la participació i l'associacionisme en aquest barri funciona. Estem veient gent que cada lloc té una idiosinclasi diferent. Benió, pot venir Peixcar, el Grau, Madrid, Rafalcai, Venècia, tots, Corea... Cada zona té un, unes necessitats. Tot ja que tenen relés. A lo és més important, per exemple, ho tenim la prova avui en Corea Jardinet, el, el, el lo que és les obres de la plaça també criticades, però si els veïns les han demanat, si els veïns estan contents, on tinc que anar? Jo diu, a criticar les seves obres, les obres que jo no he sigut capaç en 20 anys de fer-les, però ara estan fent-les, tinc que criticar-les. En aquest cas, senyor Villar, no sé si a sa casa anirà algú a tocar el pito, perquè sé que hi ha molta gent que va a tocar el pito a hores que els passa per els nassos per dir, salvem el pare Sant Pere, no volem aquestes actuacions. Mira, a mi no han venido, però tampoc vinieron a decirme me com volia el paseo, Si, si quería los bancos sin respaldo, si quería jardineros barbacoa, no, si quería ese tipo de bordillos donde todo el mundo se tropezaba, no, no vinieron a preguntarme, jamás. Pero ni a mí ni a nadie. Porque hicieron un paseo, por ejemplo, por poner el proyecto que es el que, que me afecta a mí. Aunque el paseo es de toda Gandía, pues los que viven allí pues lo tienen más cercano, evidentemente. Pero hubo un proyecto del paseo. ...y bajo de, a la altura donde yo vivo... ...habían contenedores soterrados y carril bici... ...ni hay contenedores soterrados... ...ni hay carril bici... ...por lo tanto el proyecto se lo saltaron a la torera... Pero, y, ...y encima ni lo consultaron... ...pero es que este gobierno municipal... ...lo que sí que está haciendo es consultar con todo el mundo... ...todas las obras que está haciendo... creo Creo, y es mi opinión muy particular, que en, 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 en demasía. demasía. En demasía. Porque tiene unas competencias que las tiene que llevar a cabo, y la ciudad no son cuatro de Salvemo, cuatro que representan a un grupo político que tiene muy poca representación municipal. La mayoría de una ciudad son los que han elegido cada cuatro años, que son para lo que los representen y cumplan su programa electoral en mayor o menor medida, o en medida de sus posibilidades. Que en este caso, pues, económicamente son muy pocas, porque así se, se quedaron las arcas. Pero bueno, se van tirando las cosas hacia adelante de la mejor manera posible. Entonces, yo creo que se está dando demasiada participación. Lo que no hay que dejarse es instrumentalizar. Que muchos grupos, o subgrupos por ahí, instrumentalizados, por eh, partidos políticos que quieren tener su representación y entonces pasa lo que pasa. Pero en fin, eh, aquí nos conocemos todos y yo creo que, por ejemplo, el par de san Pérez... el Par de San Pere, pues les afecta directamente a los que viven allí, pero el par de San Pérez es de toda Gandía, como es el Prado es de toda Gandía. O sea, no, no vamos a, a cerrar aquí, o el paseo lo tienen que diseñar los que viven en el paseo, no, no, es un tema de ciudad. Pero bueno, en este caso, ya le digo, no vinieron a llamar ni a mí ni a nadie que conozca para decirle de qué color crían los bancos del paseo. Porque Jamás. En este caso, eh, es fa bo el refrán de que fa més ruido tres chillant que sent eh, callant. Canviem de tema, perquè quan les coses eh, no van com pensen que tenen d'anar per part de l'oposició, tenen que fer escrits de algo que ja s'ha fet o està pensant-se en fer. I estic fent referència al senyor Pérez, aquell dia enamorant, va dir que quan ella sigui alcaldessa o el senyor Ximo Puig president de la Generalitat eh, a l'antic hospital li se donarà eh, un ús un, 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 un sociosanitari però és que l'alcalde ja va dir que quan es feren aquest concurs d'idees una part d'aquest solar seria per a aquest ús. Sí, això denota també la joventut i la inexperiència, no? És a dir, de qui és el terreny? Primer, hem d'averiguar qui és el titular del terreny. Després, el eh, eh, que és eh, les competències de la Conselleria de Sanitat. I ja per tercer, el que tu vols donar-li, l'ús que tu vols donar-li a, a l'antic Hospital francès de Borja. Evidentment, els projectes contemplaven que es disposara d'una zona dedicada a uso sociosanitari. És el mateix que ha ocorregut en el pàrquing de l'Hospital de Eh, nou de l'Hospital Comarcal, allà en Sant Jollop. És a dir, la, no s'esperen a veure el final de la pel·lícula, sinó que abans, a mitjan, ja estan criticant-la que no els agrada. Ja espera't a veure, a veure què és el que ocorreix en l'Hospital Antic, en el Francesc de Borja, mira aquests projectes, molts d'ells, la majoria, quasi tots tenen eixe ús sociosanitari que podrà ser compatible, uns s'apunten a un espai de males crònics, altres volen que no es construïs que res. En definitiva, sempre és manejar i marejar-la per dir-ho per tal que el ciutadà no sàpiga on està. En el cas del pàrquing, el mateix, en l'Hospital Nou, allí en Sant Jolló. Si espereu-se a veure què és el que passa, doncs pues no, senyor. I com es demostra, en aquest cas, l'alcalde Arturo Torró, a una moció del bloc Compromís per a que instara la Generalitat a que el pàrquing de l'Hospital Nou fos gratuït, va ser valent i va dir, Deixem-ho sobre la taula, anem a veure, jo sí parlant en conselleria, vaig intentar, en nom de tots els gandians, que aquest pàrquing de l'hospital sigui de Baes i no sigui pagat ni privat, i, i si no ho és, el Partit Popular, junt a compromís de la mà, anirà a la Generalitat a reclamar que el pàrquing sigui gratuït. Pues en este cas no li se va sentir una paraula ni a Diana Morán ni al Partit Socialista. Jo en este cas discrepe del senyor Pérez, senyor Villar, perquè ell diu que eh, ells es comencen a xusgar la pel·lícula a mirar d'ella. De jo penso que ja estan xusgant la pel·lícula quan veuen el, el cartel, però lo important és es que... L'actor. Correcte, per es exemple. Arturo Torro. Por, por, ejemplo, por ejemplo, porque eso no es ser política, eso es simplemente ir para no, no callar. Es que el comunicado que lanza la señora Morán de Salvadora de la Patria y, o de Brindis al Sol, como se le quiera ver, eh, hablando que si Chimo Puch es presidente de la Generalitat y yo soy alcaldesa, el hospital tendrá usos sociosanitarios, como quieren los vecinos de, de, de Reyes de Corella. Bueno, lo no quieren todos, eso, de entrada. Y segunda... ¿Qué, qué, qué, pero qué noticia y qué polémica hay ahí, si el alcalde lo dijo desde un principio, si el concurso que, que convoca este gobierno municipal, una de las cláusulas era que hubiera un, el concurso de ideas, una, una de las cláusulas decía que una parte de, lo, de ese terreno, de ese, de ese solar, se tenía que utilizar para servicios sociosanitarios. Perdón, sociosanitarios. Además, es que te obligan, para cederte el local, te obliga a que el Ministerio lo tiene, el Ministerio de Sanidad lo tiene delegado la Consellería de, de Sanidad de, de la Generalitat Valenciana, por lo tanto, esos pasos se tienen que seguir, sí o sí. Es como decir, bueno, si soy alcaldesa haré un pleno una vez al mes, pero si es que lo no tienes que hacer. Es, claro. O sea, es que es que son cosas que no entiendo. Y referente a lo otro, pues buscar polémica en lo del parking gratuito, pues el alcalde y yo sé de los esfuerzos que está haciendo hablando con el conseller John Bart para que eso se lleve a cabo. Eh, y buscar una fórmula para que ni trabajadores ni usuarios de Gandía Ojo y de la comarca tengan que pagar para utilizar ese, ese parking y que sea un parking público. Se buscará la manera para que esté bien cuidado, bien limpio, bien iluminado y, y se ha acabado. Pero, pero yo pienso que es que están buscando polémica donde no la hay. Ya lo ha dicho el señor Pérez. Se dejó sobre la mesa. Déjenme ustedes que gestione administrativamente hablando con la Generalitat y vamos a buscar la mejor solución. Pero ahí y otra vez y otra vez y otra. Vez. Pues no sé, no sé dónde quieren llegar. Dos minutos nos quedan, señor Pérez. Uno para a Abosté, uno para el señor Villar. Se han cambiado la nomenclatura de un par de, de plazas de Gandía, una plaza y, y una rotonda concretamente. Y de nuevo el grito en el cielo es que se atrencate el consens, Si un consens que se atrencate en 30 años. resulta que este que trencar perquè ara les coses eh, són d'una altra manera, este que trencar, no tenim que, seguir una cosa mal feta tota la vida. Sí, s'han canviat 4 o 5 o 6 carrers, però únicament s'ha incidit en el del País Valencià, en este cas per el, el, el Bloc Compromís i per part del Partit Socialista, i el, el que era la plaça del 25 d'abril i se posa la de la rotonda de Serralta, en homenatge, com no, a la història de Gandia, ja que ser agraïts en la gent que va construir aquesta ciutat i no veure únicament on posa el País Valencià aquest problema. la família la família Serralta, que ahir tenia la serreria, va posar eixos tablons per tal que aquest primer pont poguera ser una connexió amb la carretera de València, amb l'antiga Nacional 332. Benvinguda siga eixe pont de Serralta, que tots els de Gandia l'han nomenat així a tota la vida i ningú sabia on estava la plaça ni del 25 d'abril ni, ni, ni l'escultura, el que significava. La traslladen que pot ser una joa, benvinguda siga, una joa maestra, benvinguda siga. Ara tots venen en l'escultura que està en, el, en, en front de Sitjats, en la plaça d'Europa, i el Parc del País Valencià es rasguen les vestidures. És que també està el reine de València, sí, però vostè sap que era un carrer xicotet, el claro. reine de València, i tampoc li ha preocupat res. És per ponderar. És a dir, el consens quan es va trencar, quan el carrer reine de València és un carrer xicotet, estretet en, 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 entre Benipescar i la Sequia Mare, qui ha llevat els carrers de Gandia, Potries, eh, Miguel Baez, Litri, i l'ha canviat, n'hi ha hagut consens, no n hi ha hagut consens, què és el consens? Sempre fer el mateix? Perquè, clar, o, o, si tu canvis el nom de País Valencià, ja estàs trencant el consens. Senyores, hi ha ja que ser molt més belligerants i saber el que necessita esta ciutat i no entrar en polèmiques i encendre's quan uno parla de País Valencià, Comunitat Valenciana o Antic de València. I això s'està passant. Perquè en este cas, en l'últim minut, per a vostè, senyor Villar, Winston Churchill diria que la democràcia és el menys malo de los sistemes polítics. I esto sale a colació perquè diuen no hi ha consens. Bueno, consens que és es que tots estiguen a favor, si n'hi set a favor. Y tres en contra, pues eso, la mayoría es lo que... a. ¿no? hay que respetarlo. Lo que ocurre es que tanto, creo, ¿eh? creo y, y las pruebas me demuestran que es así, tanto el blog como el PSOE, eh, la ideología les puede más, su ideología les puede más que la lógica. Y la lógica en este caso de cambiar un nombre a esa plaza es... Es aplastante, es bárbara, porque con la escultura del 25 de abril allí, todo eso es que es bueno para la escultura, para el nombre, y que la gente se interese por esa escultura, que antes estaba en un sitio donde no la podía visitar. Y, y otra cosa más, referente, referente a lo de dar participación o no, que, da, que hablábamos antes, pues esta es una prueba de ello, porque según la ley de grandes ciudades, es competencia de la Junta de Gobierno Local el poder cambiar la nomenclatura a las calles y plazas de su ciudad. Y en este caso, eso no se ha puesto en marcha, sino lo que se ha hecho es darle participación, como se ha hecho siempre, a gente del ayuntamiento y gente externa del ayuntamiento que viene a representar a los partidos políticos. Por lo tanto, se ha seguido lo mismo que antes, sin aplicar la ley de grandes ciudades, que lo podían haber aplicado perfectamente y no lo han hecho. Eso demuestra que este gobierno da participación más de la que debe. Correcto, pues a mis desparables, en punto y final, a la cafetera Express de hoy divendres. Señor Pérez, muchísimas gracias. Bonaní, buen de semana. Igualmente. Señor Villar, a disfrutar el camp de semana. Muchísimas gracias y hasta la próxima. Fins la propera i com sempre diguem, vostès tenen l'última paraula. Moltíssimes gràcies, bona nit.